continuació, Enric Botell ens tocarà la cançó del Papa. Però ben fort, que si no us escoltem. Nen, no? La càmera ja veurem just. Perquè la lletra no me la sé gaire, tio, encara. Teniu la primícia, Això és cançó del m'agafo. M'aguanta una mica. Però T'aguanto com vulguis, nen. has resistit els drets, no? Ja? No, encara no, tio. ¿Qué es lo que se lleva ahora? Aquí el David estaría flipant. Bona parada, el David Pinsky. Saps aquí? Bona parada. Un home de túnica blanca vindrà a Barcelona d'aquí a poc temps. Ja fa 4 mesos que els diaris ho diuen, ho anuncien els 4 vents. Ei, gent que vindrà el Sant Pare a fer una visita a la ciutat comtal. Diu que beneeix la Sagrada Família en el nom d'aquell que hi ha dalt. Però no saben que abans que vingui alguns ja li haurem dedicat cançons. La gent crida i que ve el Papa, anem-hi corrents, sortim al carrer. Total, no tinc feina i tampoc no estudio i no tinc res a fer. El Papa és un noi que ha fet panxa i es passa el sant dia estirat al llit. Avui el rodegen molts clergues i un escolanet que corre perill. Amb un mal accent ens imita i diu 4 coses en català. I aquells que l'escolten a sota només es pregunten quan acabarà. Però el Papa no sap. El Papa no sap, no hi ha un problema. No sap que alguns malpensats... Està cabrejant, És el vent del Papa, Déu està cabrejant. La gent crida i que ve el Papa, anem-hi corrents, sortim al carrer. Total, no tinc feina i tampoc estudio i no tinc diners. No tinc res a fer. I no saben que el Papa porta tanga, ho sap tothom, però no ho diu ningú. Es vesteix de monja i porta 2 piercings i veu Cuéntame. I no saben que el Papa té gormitis, que hi juga molt i s'ho passa bé. És fan de l'Esteban i a més de Camela té tots els CDs. Té tots els CDs. Tots els CDs. I no passa res. No passa res, de tots els CDs. Molt bé, molt bé. Molt maca, molt maca.